Benvingut a Perflic. Desenvolupat en col·laboració amb un equip de més de 40 experts, Perflic simplifica l'avaluació competencial i col·legiada i la fa possible amb pocs clics. Aquesta eina pionera permet als docents avaluar coneixements, competències i perfils de sortida a partir dels acompliments de l'alumnat de manera integral i col·laborativa. Ofereix a les famílies informes detallats i accessibles, enfortint el vincle entre la família i l'escola, amb una comunicació transparent sobre el progrés de l'estudiant. Totalment integrable i personalitzable, Perflic s'adapta al teu projecte educatiu, enriquint l'experiència de l'avaluació. Uneix-te a la revolució educativa amb Perflic i redefineix l'avaluació competencial al teu centre educatiu, de la mà de Baula.